dret, amunt i avall de la tarima i amb entusiasme, és com el Joan Anton Melé ha fet una xerrada sense aturador. A ell no li agrada el món que ens ha tocat viure, però no està disposat a resignar-se. Treballadora amb 25 anys de Caixa Catalunya, el 2006 va decidir embrancar-se en el projecte de banca ètica Triodos. Aquesta és la seva aportació particular per a canviar la societat. Que volem ajudar que el món estigui millor, millorar la qualitat de vida de les persones, del medi ambient, però ho volem fer des de la banca. Hi ha gent que ho fa des de les ONGs o des dels hospitals. Pensem que des d'un banc, posant consciència en l'ús dels diners, es pot ajudar a canviar les coses. I el segon punt és la transparència. És a dir, tot allò que fem ho hem d'explicar fins a l'últim cèntim perquè la gent sàpiga realment què s'està fent dels seus diners. La importància de l'ètica i la voluntat individual són els dos pilars de Joan Anton Melé. El seu plantejament és el de les petites coses, els d'aquells gestos que ens portarien a un món diferent. I és possiblement per això que aquest directiu de Triodos treballi per una entitat on els diners s'inverteixen únicament en iniciatives socials, culturals i mediambientals.